Hola, el passat mes d'abril, a la seu d'Òmnium Cultural de la nostra ciutat, es presentava el primer volum de la geografia literària dels Països Catalans, un gran projecte de recerca dels escriptors o poetes que han nascut o viscut o que n'han fet referència a les seves obres i que ara comença a donar resposta a la complexa iniciativa dels seus promotors. Del resultat del projecte, del treball portat a terme fins ara, de la implicació i complicitat que la seva execució ha comportat per part de l'equip promotor, en parlem tot seguit aquí a la tribuna, al nostre espai setmanal d'entrevistes aquí a Maresme Digital, Televisió i Televisió de Mataró, el nostre convidat, Llorenç Soldevila, filòleg i professor de la Universitat de Vic i també, lògicament, un dels seus promotors. Llorenç Soldevila, benvingut i gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Per centrar l'entrevista crec que val la pena, en primer lloc, conèixer el perquè d'aquest projecte. Jo he portat aquí Geografia Literària dels Països Catalans. Per què? Bé, suposo que els orígens més remots del projecte neixen lligats a la meva professió de docent. Recordo que l'any 78, quan guanyo les primeres oposicions de professor d'institut, de seguida se'm va fer present la necessitat d'explicar als alumnes la literatura del país d'una manera diferent de com jo l'havia rebuda. I vaig trobar la fórmula, que no deu ser pas original, però bé, era la meva fórmula en aquells moments, de treure els alumnes de les aules i recórrer el país de la mà dels nostres autors i dels seus textos. Remotament, de fet, l'origen és aquest, és a dir, vaig començar a descobrir que era una fórmula que em funcionava gairebé al 100%, és a dir, tot era portar els alumnes en els llocs i explicar-los allà el perfil del personatge, llegir els textos i comentar aspectes diversos, des de la geografia, la història, l'antropologia, que les classes tenien un altre flux i tenien un altre aprofitament. S'endevina, per tant, una combinació, diguem-ne, de la part literària amb els indrets i els autors que tracten el tema. Però tot això basant-se en les noves tecnologies de la informació i de la comunicació. Sí, certament. Amb el temps, sí. La complexitat i aquesta. L'origen va ser aquest, purament. Les coses han canviat molt en aquests 30 anys, no? I tecnològicament ens han dut on ens han dut. I, de fet, l'obra que jo elaboro en solitari són els 10 llibres de la geografia literària, simplement geografia literària, i la seva plasmació en el web seria la geografia literària dels Països Catalans. Hem volgut distingir l'edició en llibre de l'edició virtual, perquè el llibre tindrà el temps finit, és a dir, quan acabi de sortir l'últim volum serà una col·lecció tancada, mentre que el web sempre està actualitzat. Evidentment es tracta d'una iniciativa complexa, com ja apuntava en començar. Full de ruta, com hem establert anar treballant? A partir del moment en què m'hi poso de valent, perquè, esclar, han passat 30 anys... Perquè en aquest cas diu, m'hi poso de valent. Sí. És únic i exclusivament Llorenç Soldevila o darrere hi ha un equip de col·laboradors? No, quan m'hi poso de valent, que és el 2004, soc jo sol, i de fet el 2005-2006 tinc la sort de trobar l'emparatge de la Universitat de Vic. I és un emparatge primer només a l'obra, és a dir, a la meva feina com a investigador, però a mesura que jo dono classes a la universitat i em relaciono amb altres professors i, de fet, conec alumnes, vaig generant una sèrie de sinergies que porten que hi hagi persones que s'interessin en el projecte, els demano si volen col·laborar, i són aquestes persones que ara amb un nombre de 20, entre informàtics, fotògrafs, gent entesa en audiovisuals, estan col·laborant a partir del moment que jo dono per enllestit un volum, ells el traspassen, diguem-ne, a la xarxa i doncs elaboren materials molt diversos, és a dir... En aquest cas amb total llibertat, però a la seva part o sota la direcció de Llorenç Soldevila? Sota les meves directrius, perquè d'entrada, diguem-ne que dec ser la persona que sé més d'aquella matèria, llavors, en principi, amb tots els encerts i desencerts, la batuta la porto jo, perquè la majoria d'ells no són especialistes ni en llengua ni en literatura, són gent, ja ho dic, informàtics, fotògrafs, són gent transversalment de moltes altres matèries o especialitats que s'han sentit atrets en el projecte. En tractar-se d'un treball inèdit, els ha permès treballar, valgui la redundància, amb llibertat i sense limitacions que no siguin les que vostès mateixos s'han imposat? Miri, això sempre té la doble cara, no?
De fet, som els primers que a Europa, i per tant això vol dir el món, encarem una obra d'aquesta magnitud, cartografiem un país. És l'avantatge també de ser un país petit, on tot ho tens més a mida, Estats Units, tot això potser seria molt difícil per una sola persona i fins i tot per un equip, no? Per tant, el ser els primers et dona plena llibertat a trobar alternatives i camins d'allò que tu vols expressar, i alhora és un inconvenient, perquè com que en moltes coses no tens cap referent, a vegades costa. Per exemple, em va costar molta reflexió i molta feina de discussió d'acabar de definir jo mateix què era per mi un lloc literari. Perquè, esclar, la geografia està muntada a partir de la localització de llocs literaris pel país, no? I fins que no vaig tenir els 18 possibles potencials llocs literaris més o menys definits, tot això va ser un procés molt llarg. Clar, un lloc literari és claríssim, és la casa on va néixer un escriptor, però per què una font no pot ser un lloc literari? O per què un monument no pot ser un lloc literari? O per què un estany no pot ser un lloc literari? O per què una església no ho pot ser, un cementiri? Aleshores, quan vas trobant els autors i les obres que d'alguna manera t'ajuden a definir i a perfilar aquesta nomenclatura, clar, tot això també està per fer, o estava per fer. Almenys jo no conec referents d'aquest àmbit o aquesta ambició. I, per tant, té els seus avantatges i té els seus inconvenients, però en el fons jo penso que guanyen els avantatges. Recuperar, com apunta vostè, i fixar la memòria d'espais, d'indrets, cases, monuments, edificis patrimonials, llocs que en un moment determinat han estat el centre d'interès per part dels escriptors nostres, d'ençà dels trobadors, i això ho diu textualment vostè, i Ramon Llull, fins als nostres dies. Aquí va una tasca extraordinàriament complexa i a la vegada que exhaustiva. Això vol dir haver-hi dedicat moltes hores, molt de treball. Certament no es pot improvisar. A banda de les hores que hi has de dedicar ara, en el present, a viatjar, a trepitjar el país, a fer lectures i relectures, jo crec que tot això és irrepetible o és impossible si no hi ha un pòsit d'anys i anys de tenir un cert interès per aquests aspectes de la cultura i del país. Jo crec que no podia ser una improvisació i quan el 2004 l'obra se'm va acabar imposant, ho va fer perquè em va trobar madur. I això, uns anys abans això no hauria estat impossible. Era inviable. Jo personalment no hauria estat capaç de fer-ho. I ara ho faig amb totes les limitacions, perquè pretén ser exhaustiva i, evidentment, jo no puc pas saber-ho tot, no puc pas haver-ho llegit tot. I en una obra en què, a més vols identificar el país en tots els aspectes possibles, històric, antropològic, cultural, artístic, clar, no domines tots aquests camps. I llavors, a vegades, pots cometre errors de percepció, que bé, sempre es poden corregir, però vull dir que és fàcil que no les encertis. En aquest aspecte ha hagut de refer molts temes, molts treballs. Home, ja ho donava per tancat i m'he donat compte de que... A vegades sí, però amb el temps també m'he acostumat al viatjar pel país, a cada comarca o a cada capital de comarca o poble, i tinc contactes. I aquests contactes, que ja els agraeixo en els crèdits del primer volum, són unes 130 persones arreu dels països catalans, arriba un moment que només és fer un correu electrònic i dir, escolta, aquesta casa realment està aquí, està allà, la font aquesta passa aquí, em pots enviar la foto d'aquesta font perquè aquell dia plovia i tinc una mala foto. Per tant, esclar, tot això em facilita contrastar també amb gent del lloc la veracitat del que dic i de com ho dic, em corregeixen. Per tant, els marges d'errors són menors en la mesura que ha passat el temps i que puc comptar amb tota aquesta generació de gent de diverses edats, a més, que em permeten anar més sobre segur. A part del plaer de treballar en un projecte d'envergadura com és aquest, però que, per el que m'està comentant, es veu clarament que és una cosa que vostè hi disfruta, per tant, repeteixo, dona plaer. Personalment, què pot aportar o què pretén aportar vostè? Quins objectius, o millor dit, quina finalitat final té el treball? Va néixer com una necessitat meva de... Jo, a vegades, quan em diuen com em definiria, jo cada vegada m'agrada més definir-me com una mena d'escriptor.
de torcimany, no? D'algú que des de les seves capacitats facilita als altres, i en aquest cas als meus alumnes, camins de llum, camins de descoberta, camins de progrés, camins de formació, no? Això tan senzill. Per tant, diguem-ne que originàriament em movia això. El que passa és que tota feina i aquesta professió d'ensenyar vinculada amb un país i un entorn, i més en el nostre cas, no pot desestimar un element que jo diria que és l'ideològic de país, que ha tingut un pes molt important en tota l'evolució del projecte. A mi m'agrada dir que sóc una persona feliç, si ho seré quan acabi l'obra, si la puc acabar, perquè més ben fet o més mal fet, amb més limitacions, amb menys, amb més encerts o amb errors, hauré configurat una mena de vertebració del meu país que els polítics no poden fer. I en canvi jo, a partir d'aquesta llengua que ens uneix, aquesta història cultural que ens uneix, ningú m'haurà posat limitacions a vertebrar-lo literàriament, que és el que pretenc. I esclar, això és un goig immens, no? És a dir, en diem ideologia, en diem el que vulguem. En un país normal ni n'estaríem parlant. Si jo fos a Alemanya no estaríem pas parlant en aquests termes. El que passa és que tenim el país que tenim i les circumstàncies històriques que tenim. Que tenim, són. Quan es planteja el treball, té clar el nombre de volums que seran necessaris per donar cabuda a tota la informació? No. O això... No. Quan vaig com parlava abans de full de ruta, vull dir, quan vaig començar, pensava que amb un volum en tindria prou, perquè, esclar, el concepte de lloc literari per mi era molt limitat i anava, doncs, als autors indiscutibles. El que passa és que de seguida vaig veure que ja que m'hi posava, m'hi havia de posar per fer una cosa que quedés. I aquest quedar volia dir tenir-hi totes les comarques, tenir-hi els escriptors de primera, de segona, de tercera, perquè una gran literatura no la fa Shakespeare o la fa Cervantes o la fa Pla o la fa Verdaguer. Una gran literatura la fa segles i segles de gent anònima que escriuen en vers o en prosa segons l'estètica del moment en què viuen. Però és que aquí el llistat és incomptable, innombrable. No deixar-te ningú deu ser com una mica complicat, difícil. És complicat i difícil, però la pàgina web permetrà sempre encabir-hi tots aquells que la meva ignorància ha deixat per al camí. Per tant, és aquest que et deia, aquest goig, no?, de dir, bueno, l'obra s'està fent, acabarà sent uns llibres determinats, però té el futur obert amb les noves tecnologies per acabar d'actualitzar. Això que els especialistes, i jo m'ho he anat aprenent, en diuen el web social. És a dir, acabarà sent una obra social, col·lectiva, de gent que ja ens escriuen i ens diuen a tal lloc us heu deixat aquest autor lligat amb aquest... Volgués en si l'obra literària, l'escrita, la geografia literària, tindrà tindrà un nombre determinat de volums. Són 10 volums. 10 volums. En aquests moments, per quin estem? Es va presentar el primer? Ha sortit el primer, que és les comarques barcelonines. Ara acabo de lliurar a l'editor el tercer, en ordre d'aparició serà el segon, però és el tercer, que són comarques tarragonines i Terres de l'Ebre, que sortirà al novembre, primers de novembre. El del segon, que serà les comarques de Lleida i l'Aran, que sortirà per Sant Jordi de l'any que ve. El de les comarques gironines, el que fa 5 serà a les Illes Balears i Pitiüses, el que fa 6 al País Valencià, el que fa 7 Catalunya Nord, Franja de Ponent, l'Alguer i Andorra, el que fa 8 rutes literàries, que serà doncs, unes 30 rutes de grans autors, totes ben dissenyades, el 9è, que seran els universos literaris, que són obres monogràficament centrades en un espai geogràfic. Per exemple, Solitud de Víctor Català i el Montgrí, els Sots Feréstecs i Montmany. I el 10, que segurament s'acabarà desdoblant en 2, que acabarà agafant tota la literatura que s'ha produït a Barcelona. Quan diu que ara t'he entregat ja el volum aquest i que aviat t'he treballat, però el treball ja està molt més avançat. Diguem-ne que l'obra està feta. O sigui, els 10, per dir d'alguna manera, estan fets. Què passa? Que quan ara m'hi torno a posar, evidentment queden molts serrells, queden moltes comprovacions a fer i són moltes hores de redactar, de redefinir coses. Perquè no és el mateix un lloc literari que vas descobrir fa 5 anys que ara tornar-te'l a plantejar.
i el temps també et fa descobrir noves maneres d'actuar, corregeix metodologies i, per tant, el que fa és incidir positivament en el volum que estàs. Per tant, el de Barcelona va tenir un tempo i el de Tarragona n'ha tingut un altre, i el de Lleida en tindrà un altre, segur. Però tot això és el que trobarem corregit després al web. A la web, de fet, no és tant la correcció, sinó, a veure, el volum de les comarques barcelonines té uns 600 llocs literaris. El llibre no podien cabir-los tots, els textos d'aquests llocs literaris, i són tots els llocs literaris. Però molts llocs literaris es remeten a la pàgina web en drets, que és on es troba el text. Per tant, al web el que hi trobem són tots els textos. Si en el llibre hi ha 300 fotografies, en el web n'hi ha 2.000. Si en el llibre no hi ha vídeos, al web hi ha vídeos. Per exemple, en el web estem fent una cosa molt interessant, que ha estat fruit d'aquest treball col·lectiu, que és que tots els textos estan locutats, o estaran locutats. I en aquests moments estem gravant les locucions dels autors vius, anant-los a locutar directament amb ells. Directament amb ells. Fa una setmana, dissabte passat, dilluns, vaig a ser a l'Espluga del Francolí, amb els nois que m'ajuden a fer la locució, gravant els textos de Josep Vallverdú, que té 87 anys. Per tant, tot plegat estem veient que pren una dimensió gairebé de notarial. Els autors tindran les seves veus allà amb tot això, la transcendència que d'aquí uns anys tindrà. Aquesta proposta, aquesta iniciativa és ben rebuda pels autors? Total. Els fa una il·lusió immensa quan pensen que la seva veu estarà lligada als seus textos en una geografia que està en el web, que està accessible a qualsevol racó del món. Per tant, és que en 20 o 30 anys hem fet un capgirament dels conceptes de cultura i de transmissió de la cultura que no fa res més que animar la gent a fer reptes com ara és aquest. Per tant, la gent ho veu amb bons ulls, és a dir, els fa il·lusió. El dia de la presentació, rebobinem una miqueta, del primer volum de la geografia literària dels països catalans a la nostra ciutat, el periodista i escriptor, el mataroní Manuel Cuyàs, encarregat de fer-ne la presentació, va fer referència a l'origen que ell va situar en la ruta planiana que vostè va impulsar als anys 80, com apuntava, amb els alumnes de l'Institut Satorres i també amb els alumnes del Col·legi de Santa Anna. Realment va ser així? Aquest va ser el naixement del projecte. Jo diria que el projecte va arribar en un primer estadi de maduresa amb aquesta ruta planiana que va durar 8 dies. El que passa és que prèviament ja hi havia hagut unes rutes de Verdaguer de 3 dies, una ruta del Comte Arnau també de 2 o 3 dies, i jo aquí vaig arribar a una certa plenitud, perquè, esclar, va ser un repte endur-me'n una 60ena d'alumnes, 8 dies, 3 dies navegant per tota la costa fins a l'estany de l'Aucata i després 4 dies resseguint pla per les comarques del nord del país. Per tant, quan ho penso, és com una mena de somni, però és d'allò tan gratificant, no? I, per tant, quan dèiem que sense tots aquests precedents ara jo no podria encarar una obra d'aquesta magnitud, és així, és exacte, no? Perquè després d'aquesta ruta va venir la del Montseny i les Guilleries, que va culminar amb sobrevolar el Montseny amb un helicòpter de l'exèrcit espanyol. És clar, quan jo ara ho dic en veu alta, penso que tot això ara seria impossible. Però això ha estat. I després una ruta que ja vam fer el 96, de 15 dies de durada per les Illes Balears i Pitiüses. Per tant, jo he anat descobrint o redescobrint el país de la mà dels meus alumnes. De fet, el motor de tot plegat, i els ho he d'agrair, els milers d'alumnes que he tingut, han estat ells. Ells m'han exigit que jo em mogués el cul i recorregués el país amb ells, perquè a l'hora que jo els hi feia descobrir, jo els redescobria amb uns ulls nous. I, de fet, tornes als llocs i no n'hi ha prou. És a dir, pots haver estat en un lloc 3 o 4 vegades, però la dimensió és de descoberta contínua, per la gent, per tot. Un projecte d'aquesta envergadura és evident que necessita un suport econòmic important. En aquest cas, Llorenç Soldevila l'ha trobat? L'he trobat a la Universitat de Vic, ja molt cap al final, és a dir, ja dic tot el procés, el 2006, i l'he trobat a la Fundació Banc de Sabadell, que ha fet possible aquests 3 anys d'investigació en el portal web. Per tant, he estat molt de sort, he trobat persones sensibles
que tenen diners i que en lloc de gastar-los en altres coses, que deu ser ben lícit gastar-los en altres coses, han pensat que potser valia la pena ajudar al projecte. Home, jo suposo que això també és gratificant per a vostè com a autor i responsable, vol dir que les persones confien i creuen en aquest projecte. Certament, sí, certament. Perquè és el que deia, els diners es poden invertir en moltes coses i potser n'hi ha de més vistoses que llueixen més. O d'efectes més immediats, o més rendibles, jo què sé. Perquè jo veig que és un projecte a llarg termini. A llarg termini. És que l'acabaré, però no l'acabaré. En el primer volum s'hi troben referenciats 192 autors. Quants n'hi podem trobar quan l'obra s'hagi tancat? A veure, a mi se'm fa difícil, no? Però ara ja ben tancat el volum de Tarragona i les Terres de l'Ebre, aquests 192 autors s'hauran convertit en uns 300, 320. Llavors, si exponencialment anem fent el de les comarques gironines, el País Valencià, jo suposo que a la llarga estarem potser... Esclar, hi ha autors que repeteixen, no? Perquè són autors que han escrit sobre diferents punts del país. Jo crec que podem arribar als 550, 600 autors de Ramon Llull i dels trobadors fins als nostres dies. Jo crec que sí. Tornant a la complexitat del treball, en algun moment s'ha posat en perill la continuïtat del projecte, és a dir, per cansament personal de l'autor, en aquest cas de Llorenç Saldavila, per problemes que hagin sorgit, perquè no és aquell que escriu una novel·la o fa un volum d'una cosa que està tancat i dius, bueno, ja ho he acabat, passi-ho bé, ja està, m'arrepenteixo, em penedeixo o estic més o menys contents, però si no, que de la forma que està parlant és una obra ja que porta molt de temps treballant i que queda molt de feina encara per fer, per tant, suposo que en algun moment de desànim, d'allò de dir, potser ho deixo ja i en tinc prou? N'hi ha hagut no de desànim, sinó potser de desengany al veure que persones amb càrrecs de responsabilitat al país no han fet cas de la transcendència que jo penso que té l'obra. S'hi ha trobat, amb això? Sí, m'hi he trobat. I també he trobat gent amb càrrecs polítics i no precisament d'ideologia afí a la meva que m'han donat la mà i m'han ajudat. Per tant, descobreixes que el país també és això, no? I aquests moments potser no tant simplement de desenganys, no tant de dir, doncs ho deixo, no han fet res més a la llarga que rellençar el desig, l'ànim i la voluntat d'acabar l'obra i de fer-la. Perquè, en el fons, sense fer gala de cap mena de fatxenderia, penso que si no la faig jo, que he dedicat tants dies, tantes hores a carregar bateries, qui l'hagi de fer necessitarà tant o més temps del que jo he esmerçat. Per tant, jo crec que seria un empobriment pel país i, evidentment, personal, que per dissorts diverses jo ara deixés l'obra. L'obra s'ha d'acabar, i s'ha d'acabar perquè serà útil pel país i pels seus ciutadans. És evident que un treball d'aquesta envergadura, ja hem repetit tantes vegades, envergadura, complexitat, hi ha d'haver diferents graus de dedicació i de compromís. Per a Llorenç Saldavila, què li comporta això? Bé, em comporta gairebé no mirar la tele, em comporta doncs no parar, és a dir, estar constantment amb les antenes a punt per llegir, rellegir, han dit això, han dit allò, això t'ho has deixat, referències. Comporta en el fons vida, comporta en el fons batecs, comporta en el fons il·lusió i tot plegat conflueix en això, és a dir, en aquesta necessitat vital de servir als altres. Tenim tan sols 30 segons. Satisfet de la feina feta fins avui, Llorenç Saldavila? De la feina feta i de l'acumulament de persones il·lusionades que he anat trobant en el camí, tant els meus companys de professors en els diferents instituts on he estat, com els meus exalumnes que han col·laborat d'una manera o altra, com de les persones que ja he dit ara s'engresquen des de vessants molt diferents de la seva dedicació professional. Per tant, és un goig poder haver arribat aquí. Doncs ara sí, ho hem de deixar aquí, hem esgotat el nostre temps. Llorenç Saldavila, gràcies per haver acceptat acompanyar-nos, felicitats per aquesta iniciativa i sort. Molta sort. Moltes gràcies. A tots vostès, com sempre, el nostre agraïment per la seva atenció. Recordem que nosaltres, la tribuna tornarà el dimecres de la setmana que ve, aquesta mateixa hora, a l'hora de costum, amb un nou convidat. Els esperem, no ens fallin. Mires hores, bon vespre, gràcies un cop més i a reveure.